Ja n'hi ha prou de no deixar entre els llocs, coi! Perdó, és que aquests indignats semblen porters de discoteca, tu. No se puede pasar, no se puede pasar. Pollosos. En fi, consellers, conselleres, Harvey... Aquests dies he estat analitzant les vostres propostes sobre la llei Òmnibus i he acabat la tercera temporada de 2 hombres i medio. Jo penso que n'estem fent un gramassa. Jo trobo que 2 hombres i medio no és tan bona. En fi, tornant al tema Òmnibus, hi ha propostes que són confuses. Per exemple, quan dieu suprimir el PSC, parlem del partit o dels militants. I d'altres idees són interessants, però del tot inaplicables. Em sap molt de greu, però no podem tancar en Joan Herrera a la central Escó 2 amb una capsa de petards defectuosos. Per què? No hi ha pressupost per petards defectuosos. Però l'esperit de la llei m'agrada. És el que Catalunya demana a crits. Acabar de socarrel amb l'esperit del tripartit. I sabeu què farem per començar? Veure la 4ª temporada de 2 hombres i medio? Molt bé, Irene. Amb decisió. I ara, fills meus, sortiu allà fora i que es noti que som nosaltres qui manem en aquest país. I que no ens aturaran 4 replegats que no saben què fotre amb la seva vida. Això! Fora els indignats! Bé, jo em referia als del tripartit. Som-hi. Aficionats.